Hola, som el Nico, la Judit i la Carla. I avui us anem a presentar la nostra conferència sobre el fenec. Descripció. Té una alçada fins a 21 centímetres i pesa entre 1 i 1,5 quilograms. Té el pelatge color sorra més clar a la cara i al ventre. la cua té una cua llarga i llanosa, amb la qual s'abriga quan dorm. Té un morro curt i uns coixinets plantanats que l'ajuden a no cremar-se per la sorra del desert. Les seves orelles són molt grans i medeixen entre 10 i 15 centímetres. Sol assolir entre l'edat de 10 i 12 anys a la natura. Comportament. És un animal nocturn que pot arribar a saltar 60 centímetres d'altura i 120 de longitud. S'acostuma fàcilment a viure amb humans i és fàcil de domesticar. Se'l considera una espècie rara i és per això que és il·legal tenir-lo com a mascota en moltes zones de la seva àrea de distribució. On habita? El fenec habita en els deserts del Sàhara, Aràbia i Àsia. I solen viure en forats a la sorra o en forats protegits per la vegetació. Els fenecs són animals oportunistes, o sigui, que busquen plantes però també mengen ous, rèptils i insectes. Els fènecs són animals socials que defensen el seu territori. La seva maduresa sexual, o sigui, quan pot fer la reproducció, arriba als 9 mesos. En el seu hàbitat natural, l'aparellament té lloc entre gener i febrer i sol durar uns 50 dies. Les cries solen néixer entre març i abril. I aquí podem veure un fènec que acaba de néixer. I aquesta és la nostra conferència. Gràcies per la vostra atenció.